ens veiem, sort! Molt ràpid i fan un enderrap. Veieu, capós de fibra, vidres de policarbonat, l'important és el pes. Doncs benvinguts a la primera pujada del Masella corresponent al Campionat de Catalunya de muntanya, on aquí estem vivint tota l'emoció des de dins, a RFM TV. Gerard de la casa, molt bones, Gerard, com va això? Molt bé, i vosaltres? Bueno, ara provant una mica el cotxe, que hem fet algunes petites modificacions i a veure si va bé. Vale. Bueno, pues sort, Toni. Gràcies. Vinga, fins ara. Esteu aquí? Has esmorzat o no? Sí. És que és molt d'hora, eh? Oye, ja, però ja fa rato, ja. Com estàs? Vas bé o no? Sí. Doncs aquest és el vehicle amb què Ramon Plaus correrà avui amb aquesta pujada dalt. A veure, Ramonet, ens has dit abans que el botó vermell no saps ni per què és. No, no s'ha de tocar. I atenció que el següent cotxe és Eduard Andueza. Eduard, ja saps que no et pots escapar de les nostres càmeres, ni del nostre micro. Malauradament. Només en... Bueno, què tal? Bé? Us ho passeu bé? Home, hem baixat a veure't. Sí, gràcies. Vale. És tot un plaer i un gust de que baixeu a veure'ns, a córrer, perquè som una delegació important i, bueno, pues, avui... I, bueno, pues això, passar-ho bé jo i intentar fer-ho passar bé a la gent que estigui a peu de carretera. I després anem a dinar tots. Això espero, i fer uns xupitos, si Déu mana. Home, tu ja saps que d'això ja en sabem prou. Vinga, va, pues, ens veiem. Vinga, Eduard, ens veiem, sort. Fins ara. RFM. Tots els detalls tècnics. Tots els detalls tècnics de primera mà. Ens explicaries una mica aquest cotxe o què? Sí, bueno, es tracta d'un CM, més o menys tots són molt iguals perquè és una categoria que es basa amb una fitxa tècnica de construcció amb el mateix motor tots, més o menys les mateixes mides i bueno, el que es diferencia una mica són les carrosseries, el xassis i les suspensions que cada un munta i els reglatges que cada un fa amb els seus cotxes. El cotxe és un xassis tubular amb propulsor de moto d'una 1000 i relació pes-potència pues, és una passada de veritat perquè són 450 quilos amb quasi 190 cavalls. Doncs el converteix en un vehicle molt ràpid, molt més que un turisme. És més una conducció en monoplaça, és diferent a un turisme, però bueno, t'ho passes molt bé i molt divertit. És un Fórmula Renault del 96. No, és un motor de sèrie d'un Renault Laguna, amb 8 vàlvules. Un canvi sí que és bo, un Hewland, i ja està, no porta res més. Bueno, això és un Clio Grup N de la Copa de Ratllis i l'únic que porta un canvi seqüencial i la injecció de guillotina aquesta, que el converteix en grup FX, però bueno, està prou bé per anar tirant. El motor és completament de sèrie, però entre això i la centraleta podem arribar a donar-li 198 cavalls al banc. I després el que ajuda molt és el canvi bo, que és seqüencial, en rectes, 6 marxes, que tot i que és un pèl llarg, ajuda bastant a que no caigui de revolucions i que bueno, el cotxe aquí nota una mica la pèrdua de potència per l'altura, però jo crec que anirà bé. Rodes sí, rodes slicks llises, sense modular ni res, perquè aquí està permès,
i el màxim de toves possibles, de moment. A l'estiu ja en parlarem, però de moment toves al màxim per poder anar al límit i que s'escalfin sobretot el més aviat possible. I la resta, res més, ja ho veieu, capós de fibra, vidres de policarbonat, l'important és el pes, perquè igual que el gel, que l'important era el pes, doncs aquí ens trobem una mica amb el mateix. Una mica que pesi poc i tingui una bona tracció i amunt. ¿Dónde estabas? Me l'han donat. ¿Qué ha pasado? Explica. Bueno, Qué final de día más feliz. sí, doncs bé, hem arribat amb la moto i bueno, res, simplement, doncs una senyora ens ha dit que ha trobat una maleta que jo buscava aquest matí i jo, pues clar, tot preocupat, dic, buah, i on està ara la maleta? Diu, no serà pas aquesta? I dic, sí senyora, sí. I he dit moltes gràcies, li he fet 2 petons i ja està. I ja tornem a tenir una altra càmera. Bien. Ara! A veure, mira, porto 2 micros. I he dit moltes gràcies, li he fet 2 petons